La Sindicatura de Comptes és la institució que vetla per la bona gestió dels doblers públics a Balears. També és l'encarregada de fiscalitzar les subvencions atorgades als partits durant les campanyes electorals autonòmiques. Doncs ara bé, segons la mateixa sindicatura, manquen eines materials i humanes per investigar la comptabilitat presentada pels partits. Així diuen, els possibles delictes electorals podrien quedar impunes. La Sindicatura de Comptes demana més recursos per poder investigar les despeses dels processos electorals autonòmics. Aquesta institució, que controla les subvencions atorgades durant les campanyes, denuncia que la presentació de la comptabilitat dels partits és un tràmit on no es pot indagar la veracitat de la informació aportada. El mateix Tribunal de Comptes ha declarat en ocasions i ha fet constar en els seus informes que considera que hi hauria d'haver més possibilitats d'entrar més a fons. Nosaltres també ho hem posat de manifest un parell de vegades, però clar, això depèn del legislador, com és lògic. És difícil poder detectar, perquè clar, el que no veus és el que allà on podria haver-hi és delicte electoral. Evidentment, si algú comet un delicte electoral no ho apunta en els seus llibres de comptabilitat i mos ho du aquí. En aquesta línia, el màxim responsable de la sindicatura dubta que els partits polítics tinguin voluntat real de canviar aquesta situació. Actualment, la institució no té poders sancionadors. No és fàcil que els mateixos subjectes, les mateixes institucions, els partits en aquest cas, que són els que s'haurien afectats per les fiscalitzacions, tinguin interès en posar més mitjans a les institucions, sigui Sindicatura de Comptes, sigui Tribunal de Comptes, sigui Tribunal de Justícia. Aquestes són les despeses totals presentades durant la darrera campanya electoral autonòmica. Depenent del nombre de vots i els diputats aconseguits, l'administració adjudica una subvenció proporcional. Si es donessin més eines als òrgans de control, es podrien confirmar i contrastar totes aquestes xifres i indagar sobre possibles delictes electorals.